Més enllà del que passi amb la sentència, que insisteixo, esperem que serà una sentència que ratificarà la constitucionalitat de l'Estatut. Jo ho espero. És molt optimista. No, jo ho espero fins a l'últim moment, perquè com que jo crec que l'Estatut és constitucional, vull pensar que aquesta minoria d'extrema dreta, que també està dins del tribunal, no podrà exercir el seu dret de veto. Però encara que, i veureu que no soc tan optimista, encara que la sentència sigui bona, jo crec que igualment la societat catalana ha après una cosa amb aquest procés de l'Estatut, que abans el procés de l'Estatut no sabia. I és que, d'alguna manera, l'estatus quo constitucional, aquesta Constitució, hi ha donat de si tot el que podia donar de si. És a dir, és una opció esgotada per la societat catalana. És una taronja que està completament espremuda. I davant d'això, despleguem l'Estatut, és el més important. Primer defensar-lo i desplegar-lo. Però, si anem molt ràpid, aquest Estatut, potser en 10-12 anys ja estarà plenament desplegat. I la pregunta que ens hem de fer també com a societat catalana és: i d'aquí 12 anys què? Jo entenc que aquí s'obren dues opcions, i aprofitaré si em deixes per fer un moment de cunya publicitària. Fes-la. No, hi ha dues opcions, jo entenc. Perquè si hi ha una part important de la societat catalana que pensa que l'estatus quo constitucional ja és insuficient i no s'hi identifica, i aquesta gent potser fa 4 o 5 anys encara se sentien identificats amb la Constitució, hi ha dues opcions, o l'opció independentista sobiranista, o l'opció, que és la que defensem, per exemple, des de Ciutadans pel Canvi, no?, de la reforma de la Constitució. I aquí diuen que això encara és més utòpic, això, que l'independentisme. Bueno, no sé què és més utòpic. En tot cas, els que som federalistes, lògicament, el que voldríem és que sí que hi hagués un referèndum a Catalunya, perquè fos el referèndum per ratificar una Constitució federal. Ara faig la cunya publicitària. Nosaltres fem el 10 aniversari, no?, aquest any Ciutadans, i fem la convenció que fem cada any, celebrem el 10 aniversari, hem fet la iniciativa legislativa popular de la llei electoral, una campanya que ja ha acabat, i llançarem la següent campanya, que fa un any i mig que l'estem preparant. El que passa és que arriba en el moment molt oportú, no?, que es diu via federal. Què és? Simplement intentar que la gent, l'imaginari independentista està molt treballat. A lo millor està menys ple del que ens pensem, a lo millor és un imaginari més buit quan et poses a rascar, però la gent té una intuïció, més o menys, de què voldria dir ser independents. Però quan li dius, escolta, una Espanya federal, és un concepte massa buit, massa acadèmic, massa teòric, de què m'està parlant? Doncs nosaltres el que hem fet és, amb això del via federal, un decàleg, que volem que sigui el cor de la nostra campanya, que són les 10 coses que caldria canviar de la Constitució espanyola, ni una ni dos. 10 coses per passar d'un estat de les autonomies a un estat plenament federal.